La mà de Virgili és un poema que en certa manera parla de la successió de les generacions, del traspàs de les responsabilitats dels més grans als més joves o d'aquells que han mort, que d'alguna manera veiem en nosaltres mateixos com una continuació. En la seva referència, la mà de Virgili és la mà que el Dant ha d'abandonar quan Virgili ja li ha ensenyat tot allò que li podia ensenyar i arriba un moment en què deixa d'acompanyar-lo i aleshores és el propi protagonista, el Dant, qui ha de trobar el seu camí per seguir la ruta cap al paradís. La mà de Virgili. El combat és lent i sinuós, un foc temporal dalt als pujols. Les llances i dards de l'enemic han delmat tan a poc els pares que ens protegien que gairebé sense adonar-nos-en ens trobem silents, esbatanats en els fogars de primera línia. Fins aquí la mà de Virgili. D'ara endavant el món serà distint. Serem sols contra l'incendi, sense guies, enduts només pel secret tempteig del bon sentit. Comprendrem potser que els murs de la fortalesa, els enemics i la guerra sols són ombres agegantades d'un foc que és claror i és cendra. El purgatori i el paradís són en nosaltres.